Hola, bona nit i benvinguts a l'espai de l'entrevista. Una setmana més estem aquí. Avui tenim en Toni Giné, que a més de ser el director de l'Institut Pla Marcell, eh, també és des de fa unes setmanes el president de la xarxa d'innovació pedagògica. Bona nit, Toni. Bona nit. Xarxa d'innovació pedagògica, XIP. Què és això de la xarxa d'innovació pedagògica? Pel, pel nom, pel XIP és una cosa que és molt petita, que de fet acaba de néixer, però igual que quan van néixer els xips ningú sabia les dimensions que podrien adquirir històricament, com ara s'ha pogut comprovar, doncs també és una mica la nostra, la nostra idea. De fet, som un grup de professors que ens hem anat trobant en diferents espais, que sempre parlàvem de coses que veiem que havíem de, de, de parlar-ne, de coses de l'educació que, que veiem que mai no se'ns en feia ressò, que la premsa sempre parlava d'aspectes de, de l'educació en negatiu, ja, per exemple, doncs, comença el curs i per comptes de parlar doncs, de, dels aspectes positius del nou curs que comença, sempre es parla del nombre d'escoles que comencen en barracons. Home, sí que és un fet que podria estar millor, però clar, mai no s'han qüestionat què és el que passa dins dels barracons i quina educació es dona dins dels barracons. Potser també seria bo que s'investigués. Això per una banda. Després l'altra, quan arriben les proves PISA, oh, les proves PISA amb els resultats, eh, els, els alumnes espanyols i els catalans. Sí, però eh, fora de comentar aquests resultats, fem una anàlisi més aprofundida i després diem, doncs va, d'acord, intentem de posar-hi remei, que és el que es podria fer, i, i anem a sumar esforços amb la gent de l'educació perquè l'educació no és una cosa que sigui només dels que estem en els centres escolars, no és una cosa de la, de la societat perquè, al cap i a la fi, si eduquem, és eduquem pel pels ciutadans del futur, i per tant, dèiem que o sigui, alguna cosa s'havia de fer. Després de molt parlar-ne, ens vam pensar que volíem constituir una associació, i això és el que vam fer el 9 d'abril, ens vam reunir oficialment per constituir l'associació. I el mes de maig el que vam fer és una roda de premsa per presentar-ho doncs, a l'opinió pública. Però clar, com sempre passa, el dia abans hi havia hagut una moguda esportiva, que ja ens podem imaginar quina, que van mobilitzar centenars de mitjans de comunicació. I, en canvi, nosaltres, encara podem dir que, sortosament, van comptar amb tres mitjans de comunicació. La Cadena Ser, l'Agència Catalana de Notícies i Europa Press, que va ser tot un èxit. Després, el ressò mediàtic que hi ha hagut ha estat molt limitat, però, com a mínim, vam poder arribar, va sortir la notícia i alguns mitjans en van fer ressò, que ja és important. Però, en, ens has explicat moltes, moltes coses, anem, anem, desgranant a poc a poc. Qui conformeu aquesta, aquesta xarxa? hi eh, ha, en, en la nota de premsa surten diferents noms, a banda de, del teu, eh, de quins àmbits, eh, com, us, com, com us heu arribat a conèixer, com heu decidit doncs, eh, ajuntar-vos per, fer, per fer aquesta història? En principi, el nucli fundacional som eh, gent del món de l'educació, però Diversificats, hi ha gent de primària, gent de secundària, de centres públics i de centres privats, gent de la inspecció, gent de serveis educatius, gent d'educació especial, cosa que, que fa que en el moment que ens posem a xerrar mm, sí, abastem un ventall molt ampli. Però clar, també hi ha un aspecte que sovint surt, que és la vessant de molts dels educadors, que són pares o mares de nois que s'estan educant en els centres escolars i que, per tant, doncs, també veiem aquesta altra cara que també fa que, encara que d'aquests 50, d'aquest nucli fundacional de 50 persones, la representació sigui molt baixa, també hi hagi alguns pares de família i alguns que no són ni pares de família però que sense estar en el món de l'educació també volen aportar doncs, la, seva, la seva opinió de cara doncs, a aquesta aquesta innovació, perquè de fet, si diem xarxa d'innovació pedagògica, és perquè dins de l'educació també el que volem és anar doncs, cap a la innovació, cap a aquesta educació diferent que és la que ens ha de portar a formar els ciutadans del segle XXI. Des de diferents àmbits, perquè veiem sí. només en el que és la Junta Directiva hi ha, a part de mestres, pedagogs, un psiquiatre i un inspector d'educació. Sí, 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 sí. Intentant així. treballar de manera transversal, suposo. Sí, sí i després l'altra cosa, treballar en xarxa. Aquesta és la, la idea fonamental. Clar, de moment només som 50, just hem començat. Ara que els primers passos de l'associació és donar-se a conèixer i com que l'abast de l'associació vol ser el territori de català, doncs el que començarem serà fent actes puntuals a diferents llocs del territori per donar-nos a conèixer. Perquè l'àmbit territorial de les persones que conformeu ara la, la xarxa? En el moment hi ha gent de tot arreu, però majoritàriament concentrats eh, des de Barcelona, bueno, des de Cardedeu podríem dir, ara en aquest moment no recordo ningú que sigui més amunt, però eh, es compren fins al Delta de l'Ebre. Eh? Potser ens faltaria algú de Girona, però ja hi ha contactes amb gent de Girona, de Lleida també hi ha algú, eh, precisament doncs, hi ha gent que ve de, de la FAPAC, també que, que estaria dintre de l'organització, una mica, però clar, de mica una mica ens hem d'anar estenent i per això ja si hem de fer Ara el primer acte el fem el dia 16 a la Canonja, aquest nou municipi que ha sortit de la segregació de, de Tarragona. També ho fem una mica en territori neutral perquè no ens diguin els de Reus perquè no veniu, els de Tarragona mm. perquè no veniu a Tarragona, fem a la Canonja i a partir d'allà després hi haurà un altre que ja ens han demanat de fer-lo a les Terres de l'Ebre i a la tardor ja aniríem doncs, cap, a, cap a Girona i cap a Lleida ara que hem conegut una mica qui conforma aquesta xarxa, parlem de, dels continguts. Us voleu dedicar al contingut, més que el que parlàvem abans. No, A, no és tan important, potser, on està ubicada aquella, doncs, aquella, aquella experiència pedagògica, sinó què s'està fent allà mateix. Quins continguts, quina innovació voleu aportar, perquè sou la xarxa d'innovació. Eh, sí. De què... Què és el que voleu aportar? En principi el que volem és ser un, un nucli d'intercanvi d'idees hi ha idees bones, totes ho són, l'únic que a vegades hi ha idees que són contraposades. I el format que volem fer de les nostres trobades, com així serà la presentació doncs, que farem eh, ara a la Canonja, doncs és fer una mena de, de, de debat que començarà una persona defensant unes idees, uns 20 minuts, una altra persona defensant uns altres aspectes sobre un tema d'educació, uns 20 minuts, i després a partir d'aquí que hi hagi un intercanvi d'opinions. I aviam si a partir d'aquí, doncs, coneguem diferents opinions, podem arribar doncs, a elaborar doncs, propostes doncs, que puguin servir doncs, per a la millora, per a la innovació dels nostres centres.